Dins del marc del quart aplec per la independència, aquest cap de setmana hi havia diversos actes relacionats amb la capital de la Cerdanya. El primer va ser dissabte a les 10 de la nit a la sala municipal on es feia l'espectacle Dret a decidir, Dret.exe. Era una reflexió sobre la identitat dels països catalans, la independència i la relació amb l'estat espanyol a través d'un llenguatge escènic renovat. El muntatge anava a càrrec de l'esbart Joaquim Ruïra de Blanes i la Copla Catalana dels Sons Essencials liderada per Marcel Caselles. L'espectacle va començar amb la recitació de El meu poble i jo, de Salvador Espriu, i tot seguit el grup va interpretar la cançó Volem pan moli i la vintena de persones de l'esbart blanenc dansaven una coreografia amb un pa de quilo i un serrí. La poesia va ser protagonista d'espectacles, sobretot en el moment en què es van recitar de forma combinada els poemes La vaca cega de Joan Maragall i La vaca de la mala llet de Pere IV. Temps era temps, hi havia una vaca cega. Jo sóc la vaca de la mala llet. L'humor i la reivindicació nacional van centrar tot l'espectacle. Després d'aquest acte es va fer el primer aplec tònic a la mateixa sala municipal amb els grups La Falla Copla, Raf Dumas i Copla Sant Jordi Ciutat de Barcelona i House Aborigen. Era una nit d'electrònica i instruments de copla on es barreja la modernitat més radical amb la sonoritat antiga, dels ritmes i les melodies més ancestrals. La música va durar fins ben entrada la matinada.